tendrán la consideración de miembros no adscritos. Los derechos económicos y políticos de los miembros no adscritos no podrán ser superiores a los que hubiesen correspondido de permanecer en el grupo de procedencia y se ejercerán en la forma que determine el reglamento orgánico de cada corporación. Yo, Calvin, que yo no tengo ni más ni menos que ninguno de estos compañeros, ni si yo estoy en el ciudadano o cualquiera de los que un consejero en los derechos tan económicos y políticos normal, porque son un consejero elegido por el pueblo libremente. Lo que pasa es que no pertenece a ningún grupo, así como a consejero, y ya está. El reglamento orgánico de funcionamiento y régimen jurídico de las entidades locales, el ROF, diu que en cuanto a la composición de las comisiones informativas se resolverá por acuerdo de pleno en sesión extraordinaria celebrada dentro de los 30 días siguientes de la celebración de la sesión constitutiva de la corporación. Artículo 30-38b, que es lo que va a hacer, va a constituir, va a hacer así, el pleno normal. Y ya finalmente, que eso es decir lo que ya se sabe, la condición de miembro no adscrito no altera los derechos, deberes que individualmente corresponden al concejal, el cual mantiene su condición de representante del cuerpo electoral y en consecuencia tiene derecho a los honores y prerrogativas del cargo, asistir con voz y voto a las sesiones del pleno y a las que aquellos otros órganos colegiados de los que forme parte tienen derecho a presentar y defender votos particulares o enmiendas a los dictámenes y a formular ruegos y preguntas y agrupados con otros pueden solicitar la celebración de sesiones extraordinarias, formular requerimientos de presencia e información de miembros corporativos que ostenten delegación o debates sobre la gestión de la Junta de Gobierno y a presentar moción de censura al alcalde o presidente y tienen derecho a obtener de los servicios municipales en la forma determinada reglamentariamente la información precisa para el ejercicio de su cargo. Eso está en la página 225-226 del manual de administración local. En cuanto a la participación de las comisiones informativas, puede resultar interesante la lectura de la sentencia del Tribunal Superior de Justicia de Cantabria del 5 de abril de 2006, en la que se afirmaba el reconocimiento de los no adscritos a la participación en las comisiones informativas. También ya pude tener en cuenta sobre esta cuestión, podemos hacer referencia al dictamen 188/2005 del Consejo Consultivo de la Comunidad Valenciana, que la interpretación del artículo 122.3 del párrafo segundo de la Ley de Bases del Régimen Local establece que, aunque el artículo 122.3 de la Ley de Bases del Régimen Local dispone que las comisiones informativas estarán formadas por los miembros que designen los grupos políticos en proporción al número de concejales que tengan en el Pleno, ello en modo alguno puede excluir de pertenecer a dichas comisiones a los concejales no adscritos, pues tanto estos como los que forman parte de un grupo político son representantes del pueblo y pueden poder ejercer sus funciones como tales en igualdad de condiciones con independencia del grupo político al que pertenezcan o de si pertenecen o no a un grupo político. Creo que todo eso el Partido Popular ya lo sabía y no candidó a la portaveu, porque así tingió un extracte de un acuerdo que va a tener este ayuntamiento, que es el 29 de junio de 1995, va a pintar que va, la señora portaveu del Partido Popular va a optar a la alcaldía, a la máxima autoridad de este pueblo, porque va a anar y va a convencer a un concejal de Esquerra Unida, un tránsfuga li va a donar la alcaldía a la portaveu del Partido Popular. Y ese tránsfuga, pues lo que vemos así, cuando va a constituir el ayuntamiento, ¿vale? Era teniente alcalde, formaba parte de las comisiones de gobierno, tenía, ostentaba la regidoría de agricultura y cultura, asistía a los plenos y cobraban 30 euros y 1.000 pesetes de entonces, las comisiones 15 euros, 2.500 pesetes de entonces, y las horas que le dedicaban a las regidorías cobraban así de euros. En ningún momento se le iba a privar de res a ese regidor, ¿vale? Que va a acabar formando parte, no sería tanta cosa, porque si un regidor no ha escrito, entonces de cara sería tránsfuga,
en cuál es el Partido Popular después, va a acabar en las filas del Partido Popular. Me sorprèn moltíssim com se vos ho puguis presentar aquesta moció en quan tu vas ser alcaldessa per un trascua. No? No? Ui, tot això que va ser per mèrits propis, el problema va ser la risa. Ara t'ho explicaràs. Ara t'ho explicaràs, no té explicació. Així estan els fets que ho demostren. I no cal dir res, no es va aclarir per la confusió i la crispació de poble que vulgueu. Però per donar lliçons de moral, primer s'ha de ficar per altres. L'ordre d'intervenció, conforme s'aneu demanant la paraula, se'ls anirà donant i, evidentment, el tancament de la moció l'ha presentat el Partit Popular, per tant, hi haurà un portaveu del Partit Popular per tancar la moció. Simplement... Un segon, per favor, té la paraula el senyor Cabanes. Jo s'ho ha de fer una motivació, vol dir una pregunta. Perquè quan està llegint, quan està llegint la moció, ha sigut un informe de secretaria. No, si ja tenen igual. Si no hi fos de secretaria, doncs ho podes complir i continuar, però si no hi fos de secretaria... Jo no t'he notat que no hi fos de secretaria. Jo t'ho he comentat i jo no em pregunto tu lo que llitges o lo que sé. No, no, perquè no sé si no... Com ha vist un punt de la Junta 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 de la Junta. Que demanés tot el que fa falta i se vos dona tot. Ja està. Bueno, de totes formes m'agradaria que parlarà el Consell de la Mosquita quan tingui la paraula. Ah, d'acord. Disculpem les formes. Però bé, no passa res. I quan el que això té que ser molt dona tot, doncs tampoc és així. És més, el poder moure ni el que és. Però el que no és la tema del mantra, perquè si fos, no una de l'altre. I quan el que sí, no tenim interès polítics i econòmics que es consulta un consellat normal, però si tens sí, interès polítics i econòmics, no tinguem. O sigui que, diguem soles, és bàsics. I això és el que hauries de tindre. Doncs és... Sí que tens drets econòmics i polítics com un consellat normal. Que tens a mi, i has tingut més que la resta dels teus companys, perquè tu tens la part de la tesoreria, tens una primera feina que tens alcalde, no són més drets, sí que són més drets com un consultant normal. Perquè jo no considero un consultant normal, que no tinc un polític, perquè potser per abanderar certs partits, potser preferiria ser un consultant que dona servici al teu poble, que no tenim uns interessos ni personals ni partidistes, i jo crec que potser val la pena ser un consultant que vela pel seu poble que altres coses. I me considero en tot moment, un consultant normal i a la cara ben alta, i no tinc ningú privilegi ni respecte si fas consellers del meu grup. Vosaltres, clar, que tinguem, perquè vosaltres sou l'oposició i tinguem el que ens toca com a oposició, però vosaltres que tinguem dedicació a certes conselleries, doncs és el que tinguem, que sou l'oposició. Senyor Carles, té la paraula. Sí, jo volia comentar que jo també vaig fer una pregunta a Compromís, doncs recolzem el plantejament i ratifiquem l'acord de l'equip de govern. Senyora Perú. Des del Partit Socialista volem donar el nostre suport a la senyora Mònica Quintú. Vegem que és una bona persona, una persona treballadora, que ha actuat sempre mirant per el bé del nostre poble i que des del Partit Socialista també hem vist, hem estudiat i s'ha d'informar que totes les actuacions que ha pres la senyora de Purificació a l'Igual i l'Ajuntament han sigut dins de la legalitat i que s'alegrem molt que formes part d'estiguir de govern, que treballem junts amb el senyor Mariano Cubió i que gràcies per estar-se. Dir que me sent orgullosa de formar part del seu grup si tindrà que tornar a prendre aquesta decisió, no jo, és 11 o 13 components de la llista, la tornaríem a prendre, cada altra estic més contenta, crec que si haver a desviar el meu vot em faré equivocat. Treballarem aquests 4 anys junts, demostrarem que som capaços de fer poble sense política i estarem ahí per a demostrar-ho. Moltíssimes gràcies de formar part i estic orgullosa de valer.
Si vol, una xilotanatització i vostè acaba ja. A veure, simplement informar al plenari que no és un recurs el que es presenta des de grups ciutadans, que evidentment aquesta informació la té el grup popular perquè el senyor Cabanes li la demana directament al senyor alcalde i el senyor alcalde li la dona, talvolta no per la forma en la que corresponia, però perquè entonces hi ha certa confiança a certes coses o en certes formes, i ahí ja podrem entrar un altre dia en altres debats. És una notificació al respecte, vull deixar clar que la tresoreria la tria el plenari entre els regidors que formen part de la corporació. Els tinents d'alcaldia les tria l'alcalde conforme considera igualment les delegacions en la mateixa línia i que en cap cas s'ha incomplit la legalitat al respecte conforme planteja el Partit Popular. Les comissions es plantegen en plenari i la composició es va aprovar també en este plenari, per tant, no n'hi ha res que afegir, simplement que nosaltres tenim clar que la línia ha de ser la del treball i vostès poden al·legar, reconsideren, però ja dic que tenim altres coses més importants per les que treballen. Sí, repito, senyor alcalde. El Partit Popular presenta esta moció que en tot el dret responia també, fer eco de l'escrit presentat per José Manuel Villegas Pérez de Ciutadans, on tenen la sede en Gran Via de les Corts Catalanes, en Barcelona, i el Partit Popular fer eco també d'aquest escrit presentat a l'Ajuntament, es ve obligat a presentar aquesta moció també per recordar un poc o per fer constar que l'article 134.4 de la llei em dóna molta llàstima, senyora Llum, que vostè tinga encara en la memòria des de fa 20 anys, inclús pot ser que fa 30 anys, tinga coses allà guardades. Jo li recomanaria que tenint 4 anys per davant, que vagi llevant-se espinetes i que vagi pensant en el que té de treballar tot. Però com no té la memòria al 100%, aquesta portaveu li recorda. Fa 20 anys, els deberes que està portaveu va tindre l'alcaldia de la Font de la Figuera, cosa que vostè encara no ha aconseguit, i li diré ara després de per què. Fa 20 anys, està portaveu que va ser consellada, va formar un ajuntament en alcaldia en minoria, però va comptar el primer tenint d'alcalde en el portador del Partit Popular, va fer teniente d'alcalde, li va donar teniente d'alcalde al senyor Teodoro Fallos, del Partit Socialista, i va donar l'altre teniente de tenència d'alcaldia al regidor d'Esquerra Unida, don Fernando Simó, en glòria estiva i en la seva memòria de veres que li envia un abraç molt fort perquè que ell es té que parlar així, va bé, perquè només ha fet bé per el poble. I des de luego que no va apoyar a aquesta alcaldia per recursos o interessos personals, com pot fer vostè, senyora Llum. I ara li explicaré per què. Esta consellada, que va ser alcaldessa, torna a repetir, va repartir consellaria, regidories, a tots els consellals de tots els grups polítics, sense tindre en compte res més que volen una unió per a aquest ajuntament. I als dos mesos va ser el propi Partit Socialista en què en tot el dolor del cor d'algun regidor, principalment del tenient d'alcalde del Partit Socialista, que tenia que abandonar l'ajuda o la col·laboració d'aquest ajuntament per els principis del seu partit. Però el senyor Fernando Simó va consentir i va seguir donant suport a aquesta alcaldia, a aquest grup, que l'únic que feia era treballar per el món. Dic tot això, i espero que se li hagi quedat, senyora Llum, i recomano que siga un poquet més feliç, que no recorde el passat i que mire endavant. I permetisca ara que com a presidenta local del Partit Popular la anomene i faci menció d'anomenar-la doble transcuga. Perquè vostè es va presentar per el Partit de Ciutadans perquè no va poder fer-ho en el Partit Popular. Vostè mateixa va provocar que es feren unes eleccions locals, va provocar perquè jo ja era presidenta local i vostè volia accedir a ser presidenta local del Partit Popular. Vostè va aconseguir 52 vots front a 114 que esta que parla va aconseguir. En aquest mateix
mes, vostè es va comprometre davant dels 200 afiliats que vostè era del partit i que eixira la que eixira apoyaria i estaria al costat del Partit Popular. I com no ho va aconseguir, se'n va anar del partit, inclús siguem una transforma. Entonces, permitisca que li doni, tingui l'honor d'anomenar-la doble transforma, senyora Lluís. Li demane, ja que estic i tinc l'últim torn de la paraula i acabe ja, perquè jo he presentat la moció, que siguem més feliços, que col·laborem tots en el futur de l'Ajuntament i que no anem retraguant coses darrere, perquè des de l'hora aquesta posareu no tenim unes ganes de retraure res, sinó que mirar endavant i tinguem per segurs que tot el que estem fent és per a millorar el bé del món, sense ningú tipus d'interessos personals per part del Partit Popular. I no em faci dir el que no vull, perquè no parla. Gràcies. Té la paraula per al·lusions la senyora Ayú, que és la senyora portaveu del Partit Popular. Primera, només dir que jo, mentalment i la memòria, crec que la tinc perfecta, i no ho ha demostrat, és que tenen els meus companys. És lamentable que per a una defensa siga un atac tan baix. Crec que és lamentable i vergonyós. No anem a entrar en com s'han aconseguit els vots i com s'han aconseguit els vots, perquè si entrarem en això i no digues que no ho facis parlar, perquè així parlarem tots. Parlarem tots, que no estem tontos ni uns, simplement a dir el que hi ha, el que va passar. Ja no vaig a dir res més ni vaig a pronunciar res més. Simplement que no vull alimentar paraules d'odi, de rencor i de ràbia. No seré tan roïn en quan el senyor Elio va vindre a la casa, ahir està la meva filla, que ho pot dir, i dinàvem a les 4 i mitja de les va intentant convèncer perquè pactaran moratos. No seré tan roïn. El que passa és que la ràbia, l'odi i el rencor és molt gran. Que passin bon dia i bona legislatura. Simplement abans de donar la paraula a la senyora portaveu, m'agradaria que les seues paraules les apliqués realment i la felicitat que vostè ha abogat tan gran se l'aplicarà un poquet més i la farà més eficient. I segur que funcionarà molt millor i segur que treballarà molt millor. Per a concloure... Voteu la moció, per favor. Perfecte. Vots a favor? Vots en contra? Moció de registre 2127, conjunta, la paraula a la senyora Vila. En aquesta moció conjunta reclamem al Govern d'Espanya la inversió necessària per a les obres que afecten el terme de la zona de Riera. Les inversions públiques territorialitzades del Govern d'Espanya mitjançant els pressupostos generals de l'Estat a la nostra autonomia són altament insuficients, injustes, poc equitatives i es marginen any per any. Un any més, els pressupostos generals de l'Estat ens tornen a discriminar i insultar. Els valencians i valencianes suposem el 10,7% de la població de l'Estat, però mai no hem arribat a tindre aquest nivell d'inversió pressupostària. La majoria de les vegades hem estat en la meitat. Això ha generat un deute històric que reconeixen tots els experts i això ha provocat que ens empobrisquem, perquè es tracta de menys recursos per a fer les inversions que necessitem. La Font de la Figuera ve patint de forma continuada a quins menyspreu i a l'oblit i l'allargament de les obres de la variant a l'actual Nacional 344 per la reducció continuada dels pressupostos generals de l'Estat, eternitzant en el temps les obres i agreujant els problemes causants dels desviaments de les àrees que es produeixen. Al mateix temps, el pas pel terme de la Font de la Figuera de diverses infraestructures o les obres de l'Ascolte o les obres de l'AVE han suposat un deteriorament major sense, com és el cas de les infraestructures ferroviàries, els habitants d'aquest municipi puguen aprofitar-se dels seus serveis. Cal recordar que, segons resolució de la Secretaria d'Estat d'Infraestructures i Transportes del 14 de novembre de 1997 i publicada en el BOE dimarts 10 de febrer de 1998, en la que s'adjudicava el contracte de consultoria i assistència per a la redacció del projecte de la línia de Lluís València, estació de la Font de la Figuera, a l'empresa Peico, per un import de 100.190.000 pessetes de l'època, en la que donava un termini d'execució de 8 mesos que evidentment ja ha passat.
Cal recordar també que l'1 de desembre del 2020 la Comissió de Transports de les Corts Valencianes va aprovar per unanimitat la petició al Govern Central de l'elaboració de l'estudi i iniciació perquè la Font de la Figuera torni a tindre estació de tren a Peradero. Cal recordar també que la mateixa Comissió de Transports de les Corts Valencianes el passat 14 d'octubre de 2014 va aprovar per unanimitat el Pla de Mobilitat Intermodal en el que s'instava novament al Govern Central que es disposara als pressupostos generals de l'Estat de partides suficients per a la finalització de les obres de l'autovia i de l'estudi per a l'ampliació de la línia C2 de Rodalies des de la Font de la Figuera. Cal recordar que en el pressupost de 2015 el Govern Central plantejava un pressupost per al 2016 de 23 milions d'euros i que el que ara es planteja és que sigui un pressupost de 5,47 milions d'euros, faltant de nou els seus compromisos amb la Font de la Figuera. Cal tenir en compte que tot el seguiment de les obres que s'està portant per part de l'Ajuntament de la Font de la Figuera, aquestes obres estan afectant a diversos camins rurals d'ús predominantment agrícola, així com a camps de propietat privada i a empreses importants com la cooperativa La Vinya, especialment per les pluges fortes que poden arribar a generar en el terme municipal més problemes agreujats per la mancança de canalitzacions adequades en les àrees. Per tot disposat, proposem. Primer, el ple de l'Ajuntament de la Font de la Figuera insta al Ministeri d'Hisenda a dotar en els pressupostos generals de l'Estat del 2016 els 23 milions d'euros, com havia plantejat el 2014, destinats a les obres de l'autovia A33, al seu pas per la Font de la Figuera i dependents del Ministeri de Foment. Segon, el ple de l'Ajuntament de la Font de la Figuera insta al Ministeri d'Hisenda a dotar en els dos pressupostos 2016 els 600.000 euros per a la primera anualitat del projecte de l'estació de tren per a la Font de la Figuera. Tercer, el ple de l'Ajuntament de la Font de la Figuera insta al Ministeri d'Hisenda a dotar en els pressupostos generals de l'Estat 2016